Bueno, benvinguts tots a un altre dimecres al curs de formació continuada. Avui la xerrada la farà el doctor Jordi García per parlar d'un tema bueno, molt d'actualitat en relació amb la pandèmia Covid i bueno, ens presentarà aquesta sessió de telemedicina. Quan vulguis, Jordi. Vale, moltes gràcies. Primer que res, agraïu-vos la possibilitat de fer aquesta xerrada, no? D'un tema que, si més no, a mi la veritat és que m'ha inquietat. I segon, felicitar-vos per l'excel·lent organització, no? Malgrat la pandèmia i les circumstàncies, no? La telemedicina és algo que ha vingut per quedar-se, sí, però fixeu-vos que és una frase, és amb condicional. Per tant, jo crec que en els pròxims minuts podem debatre exactament aquest condicional, no? Bé, els que ja teniu una certa edat, però molts de vosaltres segurament ja vam viure un canvi de paradigma o de manera de treballar és ja fa uns anys. Vam passar de la història de paper, vam passar a la història clínica és electrònica. La veritat és que tots recordareu aquestes ingents carpetes, no? Ja sigui aquí a l'hospital o en els nostres caps, que diríem carpetes, fins i tot els caps estaven de colors, que jo recordo, n'hi havia de blaves i de roses, no? On allí estava tot l'historial. Evidentment, això va ser un canvi molt important i, com tots els canvis, genera una certa resistència natural, no? Fins i tot els crítics van veure un cert recel, independentment de la resistència, perquè van pensar que potser estarien abduïts per la pantalla, com amb aquesta diapositiva que es veu, no? La doctora que està escrient és a la pantalla i el pacient és tot al costat, pràcticament, no? Però la veritat és que la història clínica ha estat un gran suport, no? Jo crec que avui en dia ningú nega els avantatges que ha suposat, no? Algunes d'elles són realment molt palpables, no? La història clínica electrònica ha deixat enrere la tradicional mala lletra que tenim els metges, no? Ens ha permès prescripció electrònica i, a més, combinar-ho amb la prescripció a través de les oficines de farmàcia. Ens ha permès centralitzar les dades dels nostres pacients i, a més, no tan sols això, sinó que disposem en xarxa d'aquesta i podem compartir amb altres centres i amb altres professionals aquesta informació i ens ha permès, a més, integrar imatges i exploracions complementàries. Per altra part, ens permet actualment planificar les nostres agendes i, com a no, ens permet planificar també visites no presencials. En definitiva, és fer telemedicina. Per tant, era un pas necessari per passar a la telemedicina. Aquestes veus crítiques últimament cada vegada ressonen amb més força, no? En l'ús del sistema informàtic, no? S'ha arribat fins i tot alguns professionals han arribat a un punt d'inflexió en què comenten que la demanda o el temps mèdic que passem davant de la pantalla de l'ordinador està començant a anar o a atemptar en contra de la qualitat del treball clínic. I en aquest aspecte i en aquest sentit, no? Per qui no conegui la Danielle Offrey és una metgessa de capçalera que dona classes a la Universitat de Nova York i treballa en una clínica de Nova York, que és una gran experta en temes de relacions de pacients i comunicació amb pacients. Ha escrit diversos llibres i, a més, és molt activa si la voleu seguir a les xarxes socials, a Twitter, a Facebook, etc. I va publicar, i no va publicar a qualsevol lloc, sinó va publicar a The New York Times, va publicar un article on feia una miqueta de referència a això que estàvem comentant. Ella va agafar una sèrie d'articles, tots ells eren treballs que s'havien fet de forma descriptiva en diferents parts dels Estats Units, amb revistes prestigioses i, bàsicament, la metodologia va ser molt semblant en totes elles, no? Per exemple, a Annals of Family Medicine, el que van fer és van seguir 142 metges, els van supervisar durant 3 anys amb una jornada laboral estàndard i van veure que al cap de la seva jornada el temps que dedicaven a la pantalla i a davant de l'ordinador i a tasques administratives o relacionades amb l'ordinador era més gran que el temps que passaven pràcticament fent tasca assistencial, és a dir, el que era l'anamnesis i l'exploració.
Altres revistes anaven en aquest sentit. Per exemple, Annals of Internal Medicine van seguir 57 internistes durant almenys 430 hores i van veure que dos terceres parts del temps que els metges es destinen fonamentalment a complementar les tasques administratives. I en aquest article, i m'heu de permetre que ho llegeixi textualment perquè la frase no té desperdici, ella escrivia algo així com cada cop rebo pacients més grans i amb més complicacions i per això intento dedicar més temps al treball pròpiament clínic. Aquesta, crec, és l'essència de la bona medicina, però em trobo que en els consultoris d'avui res del que pugui fer en bé dels pacients no existeix fins que els requeriments de la història clínica electrònica no són complementats. Ella conclou, la bèstia és insaciable i cada vegada necessita més i més aliments. Tot el temps que dedico a l'activitat humana me l'acaba reclamant i, com que li dec, després em toca quedar-me fins tard, només per acontentar les seves ànsies. I jo crec que aquí tots nosaltres ens hem vist reflexats en algun moment en aquesta frase, no? Hem de fer una reflexió del temps que passem davant de l'ordinador i el temps que dediquem realment a la tasca pròpiament és al costat del pacient. Si anem des d'un punt de vista a definir el que és telemedicina des d'un punt de vista etimològic, és la prestació de serveis mèdics a distància, no? Del grec tele, distància i medicina. Aquest és un concepte, o l'assistència mèdica no presencial, és un concepte que ja està bé instaurat a la nostra professió. Tots coneixerem més casos com algunes especialitats, no? Camps inicials en la telemedicina en què ja està consolidada eren el radiodiagnòstic, no? O la teledermatologia. Hi ha altres camps en què és molt prometedora la telemedicina, no? És com en el teleictus i el telecrítics, no? Són models que permeten aprofitar l'expertesa de certs especialistes i que aquesta es pugui utilitzar en zones remotes. Hi ha experiències en Canadà, hi ha experiències a Alaska o fins i tot als països nòrdics en zones remotes, no? El que passa que cal ser crític, no? I sí que és veritat que l'avenç de la telemedicina és imparable i ho és, com ho és tot el que fa referència a les tecnologies, de la informació i la comunicació, però és veritat que sempre hem d'avaluar i tindre un sentit crític fonamentalment en dos aspectes. Un, el que fa referència a l'efectivitat clínica, no? En els casos que comentava anteriorment, per exemple, un exemple seria avaluar si aquests pacients ingressats en aquestes unitats de crítics amb suport remot d'especialistes tenen més o menys morbimortalitat que les unitats que considerem desconnectades o estàndards. I un altre aspecte que hem de tindre molt present és l'impacte en la sobreactuació mèdica. Per exemple, en el cas de la teledermatologia, sembla ser que en el cas del diagnòstic del melanoma està descrit un sobrediagnòstic de melanomes quan es fa el diagnòstic per teledermatologia. Bé, ara em deu de permetre una petita concessió històrica, però no és meva. És d'alguns experts que comenten que la telemedicina, i potser hem de fer un esforç d'imaginació, ja a l'edat mitja podríem parlar que la telemedicina ja existia quan el repic de les campanes, no?, anunciaven l'arribada dels leprosos a les ciutats. O fins i tot més recentment, no?, a la Guerra de la Secessió Americana, ja que diu que telemedicina ja s'utilitzava amb la petició de recursos sanitaris i medicaments que utilitzaven a través del telègraf. Bueno, independentment d'això i tornant al present, la telemedicina i el telemonitoratge, que és un quart de volta més a la telemedicina, me serveix aquesta diapositiva per tornar al present i titular-la l'oportunitat que ens dona el coronavirus. Bueno, l'oportunitat o no, no ho sé, però segons ha publicat el Eurecat, que és el Centre Tecnològic de Catalunya, per tant és una cosa molt nostra, molt propera, i en alguns estudis conclouen que hem avançat 5 anys en pocs mesos. Jo crec que probablement estarem d'acord, no sé si són 5 anys o són 4 anys o són 10 anys. I en tot cas, que hem aconseguit el que estàvem intentant des de fa 10 anys. Aquest pas, diguéssim, quanti,
o qualitatiu de la telemedicina. En alguns estudis, com els estudis que ha publicat a la nostra casa, i quan dic a la nostra casa em refereixo a Catalunya, però concretament a l'Institut Català de la Salut, el Francesc López Seguis, per qui no el coneixeu, és una persona molt activa en publicacions relacionades amb aquests temes, ells conclouen, no?, que hi ha dos estudis recents que la consulta telemàtica redueix o pot fer-ho entre un 55 i un 79% la consulta presencial. Per tant, és una data que és molt important i ens ha de quedar, no? De fet, fixeu-vos, no, el que estem fent nosaltres en el nostre país i el que estan fent, per exemple, als Estats Units, no? Amb aquesta publicació de l'abril, no?, a finals d'abril del 2020, justament quan va esclatar la pandèmia, no, es va publicar aquest article al New England Journal of Medicine, que pràcticament el que feien bàsicament és que descrien la situació del número de visites que s'atenia en un centre d'atenció primària, l'equivalent a un centre d'atenció primària, i fixeu-vos que al febrer aquestes visites presencials en blau eren el número que són, i com dràsticament d'un mes per un altre, pràcticament van disminuir moltíssim les visites presencials i van començar a augmentar exponencialment les visites telemàtiques. Per altra banda, i això nosaltres també ho vam poder viure, no, que l'arribada del coronavirus i la situació de pandèmia, confinament, etc., va propiciar o va facilitar la telemedicina la possibilitat d'optimitzar recursos. Recursos, me refereixo amb professionals, no? De tal manera que va permetre ficar en circulació professionals sanitaris que estaven confinats per patologies prèvies o per edat o per motius de salut o fins i tot perquè estaven confinats per haver estat amb contactes positius. Per tant, va ser una altra possibilitat que ens oferia ja en aquells moments la telemedicina. Un altre aspecte, i no es pot entendre la telemedicina, o millor, entendre la telemedicina amb un altre concepte que hi pot anar associat, i és el telemonitoratge, no? El telemonitoratge consisteix en monitoritzar els pacients per controlar la seva evolució. I en aquesta diapositiva veieu que el monitoratge no tan sols és tècnicament possible, sinó que, a més, és mèdicament desitjable. I aquest exemple d'aquesta diapositiva, aquesta imatge que veieu aquí, és un servidor de salut de l'estat espanyol en el que, durant la pandèmia, es van dedicar amb determinats pacients, amb determinades patologies, alguns d'ells de Covid, no?, els van monitoritzar domiciliàriament de tal manera que es podia fer una monitorització domiciliària. Per tant, telemedicina i telemonitoratge, en tot cas, l'oportunitat que ens ha donat el coronavirus. I ara, a les properes diapositives, bàsicament, si hem dit que la telemedicina ha vingut per quedar-se, una forma de telemedicina és la videoconsulta. Nosaltres actualment no la tenim massa ben instaurada, no? Fem més consulta telefònica, però en tot cas, sí que és veritat, els experts comenten que la videoconsulta estalvia temps i costos, no? Perquè evita desplaçaments i mobilitat, que és un bé molt preuat, especialment el de la mobilitat en els temps que visquim, no? I que, a més, facilita que pacients amb problemes de mobilitat o recursos puguin tindre accés a la sanitat. Per atrapar la videoconsulta millora l'accés a la salut, diuen que disminueixen les llistes d'espera i redueix el número de visites segons els experts. Doncs si la videoconsulta és el proper pas de la telemedicina, doncs, i té alguns inconvenients, alguns dels quals són molt obvis, no? És la fredor de la pantalla, doncs per què no concentrar-nos en fer-ho de la manera el més humana possible, no? Aquesta diapositiva, com a prèvia a un decàleg que ara expressarem o presentarem per fer una visita més virtual, mostra una fotografia, i aquesta fotografia no és una fotografia recent, és una fotografia feta al metro de Londres del 2017, on una empresa, diguéssim, servidora de serveis de salut, no? Oferia bàsicament és salut, fixeu-vos que fica salut 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, no?
En tot cas, és un camp que sembla que les companyies asseguradores de salut s'estan adherint. Abans de la pandèmia hi havia als Estats Units unes 50 companyies que oferien aquesta possibilitat. Després de la pandèmia són més de 200 les companyies de salut que estan oferint telemedicina i, per tant, assistència 24 hores. I, de fet, aquesta frase amb la que jo crec podem discutir el número d'anys, no? Però és una frase que probablement es complix, en aquests moments probablement s'està complint, i és que es calcula que abans de 5 anys les visites de telemedicina probablement superaran les visites presencials. I quan ara passem les properes diapositives per fer el que en diem un decàleg de la visita virtual més humana, ho farem en el format de videoconsulta i us recordo que comentarem aspectes formals i no tècnics de la videoconsulta. Bé, el primer decàleg és vigilar els detalls, no? Bé, tots els detalls es fan grans, sobretot quan es veuen a través d'una pantalla, no? I a vegades un petit oblit pot arruïnar-nos, entre cometes, la visita, no? I és important, davant d'una visita telemàtica, però especialment d'una videoconsulta, revisar certs aspectes. I alguns aspectes són de sentit comú, no? És com em veig, què hi ha al meu voltant. És inevitable, no?, que quan fem a vegades una videoconsulta o fem una videoconferència, estem mirant a la persona que està fent la xerrada, però inevitablement ens distraiem mirant l'entorn, la decoració. A qui no li ha passat, evidentment, no? L'altra pregunta que hem de fer és: puc neutralitzar una mica l'espai o potser estic a la distància correcta? Bé, aquí és evident que aquesta imatge no és la imatge que un voldria donar o no l'hauríem de donar, no? Perquè ja bàsicament és molt soroll visual, no? A darrere de la persona que està fent la videoconsulta. És veritat que certs aspectes de personalitzar una miqueta l'espai doncs poden humanitzar la consulta, però és el desordre o ser aliments o algunes coses com aquestes, doncs, evidentment, doncs, no contribueixen massa a que la teleconsulta sigui agradable, no? Per atrapar la distància, una distància massa propera pot incomodar la persona que està darrere de la pantalla, i per contra, una distància massa llunyana pot d'alguna manera fer-te sentir fred i distant, no? I quan hem de fer concessions i explicar coses de la nostra salut a través d'una pantalla, doncs, els petits detalls, com comentem, poden ser importants. Veureu que el llenguatge no verbal és molt important, és especialment molt important en la telemedicina, i però especialment en la videoconsulta. Per tant, els experts ens diuen que ens hem de col·locar entre 40 i 80 centímetres. Jo no sé si estic a 40 o estic a 80, però probablement més o menys la xifra seria aquesta, perquè donem una sensació d'aproximació, però sense intimidar i sense resultar massa distant. Un altre aspecte és que hem d'evitar els tics. Bé, tots tenim tics, no? I els tics a la pantalla és el que diem, són lladres d'atenció, perquè a la pantalla els tics prenen un protagonisme crític, no? I sovint els tics són quasi bé imprescindibles per nosaltres. Quins són els tics més habituals? Home, moure's molt a la cadira, com a la cadira que estic jo, perquè esta és una cadira de rodes, pot ser perillós, no? O jugar constantment amb el bolígraf, amb unes claus, perquè en definitiva a vegades també ens sentim incòmodes, no? I ens sentim incomodats a vegades quan fem una videoconferència o fem una videovisita, no? Tenir el cos excessivament recolzat cap enrere doncs pot donar una imatge no massa recomanable, o potser tirar-lo massa cap endavant tampoc, no? O potser canviar molt de posició, no? Tots aquests factors poden distreure el pacient, poden crear una mala, diguéssim, un clima de poca confiança o fins i tot desconnectar-lo, no? Penseu que la video, diguéssim, conferència o la videotrucada d'alguna manera té aquests petits o aquests grans inconvenients. Bé, un altre aspecte són l'expressió i la veu, no? Perquè són unes eines i
en la videoconferència només disposem de l'expressió i de la veu i, per tant, l'hem de cuidar, no? L'expressió ho podem fer somriure de tant en tant sense que sembli que el somriure és un somriure forçat, però sobretot buscar el to de veu adequat. De fet, està comprovat que l'experiència dels pacients i la seva percepció de les preguntes que els hi fem no estan relacionades tant amb la pregunta en si, sinó amb com els hi fem, no? En tot cas, seria un bon exercici sempre preguntar-nos, no? Estic transmetent realment interès? Estic transmetent confiança? Estic sent empàtic? Bé, això és una constant, no, a la vida, però especialment quan ens estem dirigint a través de la pantalla és especialment important. Buscar la complicitat i la confiança. Bé, també és important, no? Establir un to de confiança des del principi marcarà la fluïdesa de la trobada, especialment si és la primera vegada. Ja sabeu que quasi bé amb tot la primera vegada és sempre important, no? De fet, el 80% dels pacients diuen que la primera visita preferirien que fos presencial, encara que el 90% dels pacients acostumen a dir que hi veuen grans avantatges a la telemedicina. Bé, estar cohibit i insegur és normal fins i tot quan jo estic fent aquesta xerrada, tot i que a la majoria de vosaltres us conec, no? Però una bona manera de combatre aquesta inseguretat és buscar la complicitat de la visita. És evident que amb telemedicina tots som inexperts. Ho som nosaltres perquè durant la carrera ningú ens ha ensenyat a fer una anamnesis i a fer un abordatge a través de la pantalla o del telèfon, no? Però també és nou pel pacient. I, per tant, per què no utilitzar frases com, no? Sobretot quan és una primera visita, tots dos som nous en això de la teleconsulta, però de ben segur que li anirem agafant pràctica amb el temps, no? Per què no sincerar-se amb els pacients? Bé, un altre aspecte és la targeta de presentació. És molt important, la targeta de presentació. Una bona presentació és una oportunitat per construir una relació de confiança i una visita de confiança, no? La presentació, sobretot si no ens coneixem i és una primera visita, és una bona oportunitat per reforçar un llaç que probablement podrà seguir amb nosaltres o amb altres companys. Recordeu que quan fem una videoconferència o una videovisita, ens representem a nosaltres mateixos perquè estem a darrere de la pantalla, no? Però, en definitiva, també representem un equip, un servei, una institució, perquè jo vaig vestit de la manera que vaig vestit i vaig identificat de la manera que vaig identificat i jo crec que és una bona manera de construir un bon escenari de confiança. De fet, a les visites, lo correcte, a les presencials també, especialment si és una primera visita, ens hauríem de presentar, no? El títol, soc metge, especialitat en treball en col·laboració en equip, doncs seria una bona targeta de presentació. És evident que aquesta no és la targeta de presentació que nosaltres voldríem i, sobretot, recordeu, el llenguatge no verbal i la presència i la presentació són importants. Quant al temps, establir un temps assignat és molt bona política, amb totes les visites, però especialment amb les visites virtuals més, no? És important, fins i tot, establir les regles de joc, esmentar el temps que tenim disponible. Això ens ajuda a nosaltres a ser més concisos i aclaridors. I les consultes virtuals, tots sabem que per la seva pròpia naturalesa, acostumen a ser més curtes, no? No hi ha una exploració que demori la visita. Per tant, són més curtes que les presencials. Marcar unes pautes ens pot ajudar a ser més ordenats i també al pacient li pot ajudar a ser més directe en relació a les seves necessitats. Això no vol dir que tinguem o donem la sensació de premura, no? D'anar a visitar a baqueta, no? I algunes frases com, per exemple, la que fico al final o al peu de la diapositiva de, per exemple, abans de començar, m'agradaria comentar-te que la durada d'aquesta consulta és de 15 minuts, tal com estableix el protocol. De totes maneres, si consideres que necessitem més temps, en podem parlar al final de la sessió i allargar-nos una mica, si l'agenda ho permet, o buscar cita per un altre moment. Aquesta seria una bona fórmula que probablement seria ben entesa tant pel professional com pel pacient. La confidencialitat. La confidencialitat és clau en la nostra professió. La identificació del pacient i de qui l'acompanya és clau en la visita virtual. De fet, probablement alguna vegada ens ha passat, no? Ja no amb la visita, diguéssim,
amb la visita a través de la pantalla, sinó pel telèfon. Alguna vegada despenjar i començar a assumir que amb la persona amb la que estàs parlant és l'interlocutor adequat, no? Important dedicar uns temps a aquesta qüestió. A la visita virtual no sempre sabem qui pot estar al darrere o qui està present, perquè nosaltres estem veient el nostre pacient, en el cas de que sigui a través d'una pantalla, com si estiguéssim mirant a través de la mirilla d'una porta, no? És important comprovar les dades bàsiques del pacient. I a continuació, demanar-li permís per començar la consulta, assegurant-nos que si hi ha algú present, tenim el seu vistiplau. Però aquesta confidencialitat ha de ser bidireccional. És evident que amb les circumstàncies amb les que a vegades ens veiem obligats a treballar, a vegades no permet aquesta confidencialitat, però en tot cas seria important que intentéssim respectar-la amb sales o despatxos amb els que a vegades estem compartint espais amb altres professionals. Aquesta mateixa diapositiva em serveix per parlar de mantenir el contacte visual. El contacte visual és molt important, és clau, però quan es tracta d'una visita virtual a través de la pantalla encara ho és més. El tema, bàsicament, es tracta de ser conscient on està la càmera, perquè sovint, quan estem mirant la pantalla, estem mirant el pacient, però no estem mirant els ulls del pacient. Per altra banda, si desviem la mirada, per exemple, per consultar dades, ja sigui amb una història que tinguem en paper o canviem, per mirem a través de la pantalla diferents pestanyes, és interessant que ho expliquem al propi pacient, no? Per què hem desviat la mirada, no? Perquè això pot crear és sensació de que estem desconnectats, de que no estem pel pacient i doncs, no passa res, no? Perquè ho comentem. Mantenir l'empatia. L'empatia és una de les actituds que més ens connecta amb el nostre pacient. Això és així, no? I virtualment també és molt important. El llenguatge no verbal, no? És evident que aquest llenguatge d'aquesta diapositiva incita poc a donar-li és confiança, no? La capacitat de posar-nos a la pell de l'altre és un don, és veritat, però també és veritat que és un don que s'aprèn i es pot practicar. A la visita virtual tenim un inconvenient, que no tenim el tacte o la gestualitat per afavorir l'empatia. Per tant, les nostres eines són el to, la mirada i la paraula, no? I, per tant, vigilem el llenguatge no verbal. I probablement preferirem aquesta actitud en un professional, no?, que ens fa una visita, no? Evidentment, en el context de la visita, no? Que no probablement aquesta. Bé, i el que és molt important ja a la visita virtual, però a la visita no virtual també, és saber escoltar. Aprendre a escoltar en la nostra professió és crucial. Sense interrompre és crucial. Important dedicar uns temps també a aquesta qüestió, no? De fet, durant la carrera se'ns ha ensenyat i se'ns ha ensinistrat a actuar, contínuament actuar, no? I això fa que moltes vegades no donguem temps a que els nostres pacients s'expliquin, no? I els interrompem contínuament. De fet, en un estudi que es va fer, uns observadors es van dedicar a veure el temps promig que un pacient estava quan feia un monòleg espontani per explicar les seves necessitats. I van veure que el temps promig no superava o com a mitja era de 92 segons. En el mateix estudi vam veure el temps promig en què el metge o els metges tardàvem a interrompre els nostres pacients i vam veure que era inferior als 30 segons. Per tant, jo crec que aquesta és una dada que és molt significativa. I bé, jo crec, si no recordo malament, que bueno, pues aquí jo penso que és una mica l'expressió de la reflexió del que ens va passar durant aquells mesos de pandèmia en la que ens vam veure tots abocats a tindre que utilitzar la telemedicina sense massa recursos, sense massa eines, sense que ningú ens hagués ensenyat res i, per tant, de quin va sortir aquesta xerrada i, per tant, jo vaig considerar que seria útil i altra gent també ha pensat que podria ser útil compartir-la amb vosaltres. I jo, per la meva part, si teniu algun dubte o alguna pregunta o alguna qüestió. No sé si... Suposo que m'haureu sentit. Sí, s'ha sentit tot correcte. Perfecte. Noto un somriure.
Si vols, deixa de compartir i a veure si algú vol fer alguna pregunta pel micro o pel chat. Lo de deixar de compartir serà una mica més complicat, no? Perquè sembla que estic compartint la pantalla, no? Sí. Però deixar de presentar, vale, així. Perfecte. Vale, perfecte. Vale. Si algú té algun comentari, més que pregunta, a veure, pregunta no sé si seria el cas, no? Quasi aquí el que caldria és, bàsicament, fer és que cadascú fes la seva aportació o aportacions d'experiències que heu viscut vosaltres, no? Perquè aquí no hi ha, ningú és expert en això, eh? Tots som novells i és una gran, és un gran inconvenient, però és una gran avantatge per una xerrada com aquesta, perquè quan tothom és novell, no? Aquí l'únic que la gent pot és aportar les seves experiències i dir exactament què és el que pensa, no? De la telemedicina i de les visites virtuals. Sí, és veritat. Sí, és veritat. És veritat, tens tota la raó. Jo, de tota manera, he obviat tots els aspectes tècnics, no? Perquè aquí podríem parlar d'ample de banda, càmeres, platós, etc, o exactament entorn, no? Per tant, he rebutjat tot això perquè no és una cosa que estigui al nostre obert, però des d'un punt de vista reflexiu de lo que era la telemedicina o com la podem implementar, sí, i probablement igual s'haurà de les facultats o probablement algú haurà d'ensenyar-nos a fer també aquest tipus de nova medicina en forma de telemedicina. O potser haurem de tindre de la mateixa manera que protocolitzem és maneres, visites, protocols, haurem de protocolitzar a l'hora de fer telemedicina o teleassistència. I un altre aspecte que penso que també és molt interessant és el telemonitoratge, que penso que el telemonitoratge ha vingut per quedar-se també, perquè existeix la possibilitat de fer-ho i tots segur que tenim en ment pacients que ens agradaria probablement o que podria ser que se'n podrien gaudir del monitoratge. Aquí al xat tens algun comentari, Jordi? Aviam, si me'ls vols llegir tu, crec que avançarem més. Sí, de l'Helena Alcobé, que bueno, comenta que de moment ells fan només telefòniques, no videoconsulta, i que pensa que moltes vegades es fan eternes, que no té tant clar que siguin més curtes que les presencials. I bé, molt bé, és molt bona observació, és veritat, però jo aquí ho atribuiria a diverses coses. Una, a una dels decàlegs d'establir el temps. Si ens establim nosaltres una disciplina de temps, tant pel pacient i els hi expliquem com he intentat explicar i ens ho apliquem nosaltres, pot ser que siguin, poden ser més curtes, no? I l'altre està relacionat amb la formació. Ningú ens ha ensenyat a fer videotrucades o assistència telefònica i pràcticament ho fem utilitzant el nostre sentit comú i els recursos que tenim. Jo aquí crec que hi ha molta tasca a fer. Però sí, em sembla un comentari molt encertat. I després també l'Oxana ha posat un altre comentari de que para intentar controlar el tiempo de la consulta se puede preguntar al paciente sobre sus problemas, preocupaciones y añadir que hablaremos de todo, intentaremos resolver. Però hoy, o sigui, què és el que vol dir ella, que normalment pregunta, però hoy de tot esto, què és el que més te preocupa? És una pregunta que em fa a mi.
No, és una cosa que, o sigui, és com una opció, entenc que dona per a intentar escurçar les trucades i que no, perquè si no la gent suposo que s'allargui més. Bueno, aquí també hi ha un altre factor, eh? Nosaltres som novells en vídeo, en telemedicina, però els pacients nostres també ho són, eh? Perquè ells també han estat educats amb el mètode clàssic de la visita, vaig al metge i em sento i li explico, i abans de 30 segons el metge ja m'interromp i llavors actua. És a dir, que aquest és el model clàssic, no, eh? Però sí, insisteixo sobretot que hi ha d'haver uns mitjans per fer-ho, però ha d'haver una formació, no? I també és veritat que amb la cultura de la telemedicina probablement els pacients aniran entrant a poc, com ho estem fent nosaltres, a trompicons, perquè les circumstàncies de la pandèmia ens han obligat a fer-ho. Recordeu que hem adelantat el que hem adelantat bàsicament perquè les circumstàncies ens han obligat. Perquè, si no, continuaríem, jo crec, com fa mesos enrere, no? Evidentment, nosaltres videotrucades no n'estem fent perquè no tenim les possibilitats que tenim són les que són i perquè probablement jo particularment em sento incòmodo fent videotrucades. Jo crec que probablement la majoria de nosaltres o de vosaltres pensareu el mateix, no? Però bueno, és la meva opinió, eh? No sé si hi ha alguna pregunta més. No, ningú ha escrit res més al xat. No sé si algú vol afegir alguna cosa. Ah, sí, espera. La Helena Alcobé ha contestat. Diu que sí, que potser haurem d'insistir en el que comentes de que tenim un temps assignat per aquella trucada. I això, que pensa que abans, quan hi havia la sala d'espera plena, la majoria dels pacients ja s'esforçaven en escurçar la visita. Però ara, des de casa seva, és com que tenen del tot per ell sense límit. Sí, totalment d'acord, és veritat. I de fet aquesta sensació és possible que la tinguem nosaltres també. És a dir, el fet de, si no ens apliquem una disciplina d'horari, de la mateixa manera que tenim una agenda, de fet la tenim, no? Una agenda de videotrucades o d'això, el que passa que també aquí podríem haver afegit altres diapositives, eh? Altres diapositives relacionades sobretot és amb el fet de que nosaltres siguem més puntuals a l'hora de fer-la, si quedem amb una hora de fer-la o la videotrucada o la vídeo, no, eh? Perquè a vegades vas a saber, a vegades no la fem a l'hora que toca, la fem una hora després i llavors el pacient no està receptiu. Vull dir, és tota una cultura diferent amb la que suposo que anirem entrant i cada vegada ho anirem fent millor i els pacients també ho aniran fent millor, clar. Suposo. Bueno, doncs crec que no hi ha cap altre comentari. Ho deixaríem aquí. No? Molt bé. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I molt interessant. Adéu. Adéu. Ah, bueno. Espera que tanco el micro, doncs.